Aquest dissabte 23 de març arriba a la nau una de les festes més completes de la temporada. Vine a descobrir la combinació perfecta. Una gran nit a Modalis, de Mujeres i Hombres. Podràs fer-te una foto amb ella i gaudir de la seva sessió com a DJ. I a més, Surrender DJs, creadors dels èxits Lo Tienes, Let's Go i col·laboradors de Juan Magán. Show Laser, Il·luminació, Gogos i el DJ resident Marcus Glitch. Si el que t'agrada és la festa de veritat, la nau Multispai Disco de Banyoles és la teva opció. Més info al Facebook.